Bé, doncs això, hem arribat al final de la jornada i qui ho havia de dir que en aquesta jornada sobre economia sentiríem a parlar d'espiritualitat i sentiríem a parlar de poesia, no? Però bé, no ens ha d'estranyar perquè l'economia som les persones i la fem les persones, per tant no ens ha d'estranyar sinó tot el contrari. Y gracias, Cristian, por recordárnoslo, recordarnos que la economía son las personas de una forma tan inspiradora. Doncs bé, només dir-vos que a l'associació som un conjunt de persones que invertim part del nostre temps, la nostra energia i els nostres talents per difondre l'economia del bé comú i per contribuir d'alguna manera al canvi transformador de l'economia. Avui ens heu conegut alguns perquè hem participat en les diferents taules rodones, però hi ha més persones que han estat al darrere de tot això fent possible que avui fóssim aquí i que la jornada es desenvolupés també com ho ha fet. Dir-vos també que bé, com el que volem és contribuir i us volem convidar a que amb nosaltres també participeu dels projectes transformadors. I com ho podem fer? Doncs com a persones, unint-vos a l'associació, que pot ser com a soci, com a simpatitzant, i de fet us convidem simplement a que us uniu com a simpatitzants, si és que encara no ho sou. Simplement heu de deixar les vostres dades i d'aquesta manera estareu informats de les activitats que fem i podreu participar quan vulgueu. Com a empreses, unint-vos també a l'associació i fent el vostre balanç del bé comú. I d'aquesta manera també és una manera d'anar donant exemple i d'anar expandint aquesta nova manera d'entendre l'economia. I com a institucions públiques, ajudant-nos a difondre l'economia del bé comú, ja ho esteu fent en el cas del districte i de l'agència, però encara queda molt de camí a fer i participant també d'aquesta manera en el canvi. I això és tot, ja està. L'únic que volem és demanar-vos un petit intercanvi final, per fer al final la cloenda de la jornada, i haureu vist que hi ha uns pòstits de color groc a la cadira del davant i us demanaríem que amb tota l'energia i tota la inspiració i els inputs que heu tingut durant el matí que penséssiu cadascú de vosaltres què s'emporta de tot el que ha rebut aquest matí i ho escrigui, pot ser un pensament, una reflexió, pot ser una paraula, una frase, un desig, el que vulgueu. Per nosaltres serà el retorn de la jornada i també creiem que és una manera bonica d'acabar fent comunitat perquè d'aquesta manera participem tots els que avui estem aquí, i també creant futur, perquè els pensaments, quan els escrivim, comencen a fer-se realitat. A mesura que ho aneu fent i ja aneu sortint, que anirem a dinar tots plegats i així ens podrem conèixer millor, doncs els podeu posar allà a la paret del fons, que està buida. Nosaltres hi farem al final una foto i us la tornarem com a record d'aquest matí. Així que moltes gràcies, esperem que us hagi inspirat, us hagi agradat i que ens retrobem i ara durant el dinar tindrem ocasió de conèixer-nos una miqueta millor. Moltes gràcies.